Sí? Vale, avisa quan... quan puguem. Sí? Va. Doncs bé, bon dia. Bon dia a tothom. Gràcies per venir doncs, a aquesta roda de premsa i per situar una mica doncs, els objectius d'aquest primer de maig, no? Tant una mica analitzant doncs, el pre-primer de maig, no? El que ha passat durant, des del darrer 1 de maig doncs, com de l'1 de maig en endavant. No? Tenim aquest primer de maig, doncs, després de molts anys, doncs, tornarà a ser normal, i per tant podrem fer doncs, la mobilització doncs, com havíem fet sempre, la de Via Laietana i totes les manifestacions doncs, que hi ha arreu de Catalunya i per tant doncs, celebrar i que això pugui ser permanent doncs, que ja doncs, la majoria de les activitats puguin arribar doncs, a la seva situació de normalitat, evidentment seguint mantenint doncs, les mesures necessàries i d'acord doncs, amb les autoritats sanitàries, però bé, sembla una mica com a mínim ens està donant un respir la situació del Covid, tant a les activitats que havien estat doncs, limitades de manifestació i de poder-se mobilitzar doncs, amb tota normalitat. Per tant, per això és important i per això és important doncs, recuperar els carrers i la mobilització als carrers, perquè és evident que els drets s'acaben aconseguint primer a partir de les mobilitzacions. Quasi no hi ha cap dret que s'hagi aconseguit directament en un congrés de diputats o un govern ho hagi decretat. Necessita doncs, processos de mobilització perquè aquests drets s'acaben convertint en realitat. Per tant, poder tornar doncs, a aquesta normalitat crec que és important recordar-ho. Aquest primer de maig té una primera part que és de celebració i de celebració de la utilitat dels sindicats. Aquest primer de maig, després de molts i molts anys, podem celebrar que tenim uns drets laborals millors que l'1 de maig de l'any passat. Tant pel que fa a l'aspecte a la reforma laboral com a l'acord de pensions com l'acord del salari mínim a 1.000 euros. Una reivindicació històriques del sindicalisme que s'han produït ja i que, per tant, aquest primer de maig la gent està en unes millors condicions de treball que fa un any i que fa molts anys. Evidentment, per nosaltres no són suficients i seguirem treballant cap a la derogació doncs, de tots els aspectes de la reforma laboral, però els aspectes situats tant en la negociació col·lectiva i en la capacitat de que el conveni de sector tingui un espai central, totes les altres qüestions que hi ha, especialment doncs, els temes també que situàvem d'ultraactivitat i especialment els temes de contractació, és important reivindicar que això s'ha produït gràcies a la mobilització, gràcies a la persistència del sindicalisme, que quan tothom deia que això no es podia aconseguir, nosaltres vam seguir reivindicant i a l'acord. I per tant, que evidentment seguirem reivindicant doncs, els aspectes que falten, però cal reivindicar els que hem aconseguit. Veurem doncs, aquest dijous, crec que surt l'EPA, no? I per tant veurem què ens diu l'EPA, però ja podem situar, per exemple, una dada molt clara en matèria de contractació, de la utilitat de l'acord i de la millora de les condicions de treball. Si agafem la contractació del primer trimestre, ens trobem que la contractació indefinida, si agafem el mateix trimestre del 2019, que és el que va ser sencer en termes de contractació i equivalent, perquè el de si agaféssim el del 20, doncs com que a partir del març hi va haver el Covid ja no seria adequat. Si comparem el 2019 amb el 2022, la contractació indefinida ha crescut un 80% a Catalunya. En quin període tan curt podíem trobar un creixement tan llarg de contractació indefinida? Però allò que dèiem quan reivindicàvem doncs, l'aprovació de la reforma laboral, que la reforma laboral especialment anava cap a aquelles persones amb unes pitjors condicions de treball, tenim una altra dada encara millor. És a dir, la dada de la contractació de joves, la dada indefinida de la contractació indefinida de joves és millor que la global. Si la contractació total
ha pujat un 80% en el conjunt de la població, la de joves ha pujat un 99,8%. És a dir, un 100% ha pujat la contractació indefinida de joves entre el 2019 i el 2022. Per tant, és evident que serveix i que serveix especialment doncs, per la gent més jove i pel conjunt de la població que té una situació de precarietat. Només per aquest fet i molts altres doncs, que aniran venint amb el tema de les empreses multiserveis i els seus convenis que hauran de passar al sector, el pes que torna a agafar la negociació col·lectiva sectorial en un moment tan important com és l'actual, de poder arribar a acords a nivell sectorial en totes les matèries, però especialment en matèries salarials i amb la recuperació doncs, evidentment de les clàusules de revisió salarial, també tenim una legislació que ens acompanya i que no va en contra com anava fins ara l'anterior legislació que hi havia de la reforma laboral. Per tant, la utilitat del sindicalisme per la millora de drets de la gent, per això és important doncs, aquest primer de maig també seguir continuant al carrer perquè això continuï. Però la segona part, evidentment, d'aquest primer de maig és la part reivindicativa, la part de reivindicació especialment centrada en la qüestió salarial i en el control de preus, perquè tenim el discurs llagrimeta de les patronals, no? Que ens diuen que no s'han de pujar salaris, que s'han de contenir salaris, però ells, com sempre, com que només miren per ells, el que estan fent és pujar preus. En aquests moments, la majoria d'empreses estan pujant preus i no estan pujant salaris. Per tant, no poden demanar cap tipus de contenció ni de moderació salarial quan ells, els seus increments de costos, els estan imputant en els seus preus de venda. Per tant, no hi ha cap tipus de corresponsabilitat, sinó que senzillament el que ells en són només pels seus beneficis empresarials i no per repartir i, per tant, per situar doncs, la possible contenció o no i, sobretot, especialment la pujada de salaris. Perquè qui està afectant més la crisi energètica que tenim és a les famílies i a les persones amb menys recursos. A l'increment tant en l'electricitat com en els carburants, a qui afecta més és a les persones que menys tenen. Per això es fa imprescindible la pujada de salaris i les clàusules de revisió salarial. Però veiem que per part de les patronals doncs no van amb aquest xip. Seguim reivindicant, evidentment, que conveni a conveni de sector es puguin anar adequant aquestes realitats, però també una corresponsabilitat a nivell superior perquè es pugui produir. I al mateix temps doncs, que els governs no caiguin en el parany de donar ajuts ràpids i fàcils a les empreses sense que aquests ajuts vagin condicionats a la millora del poder adquisitiu de les empreses que reben aquests ajuts i, per tant, dels salaris dels seus treballadors. Per tant, estem davant d'una situació que sembla que, per desgràcia, es podrà anar allargant en els mesos la pujada o la mantingut perquè mantenir els preus en el nivell al que estan, tant de carburants com d'electricitat, no és baixar, estan molt, molt amunt. No serveix que les polítiques públiques només frenin els preus dels carburants, sinó que s'han de baixar. I la pregunta que ens fem és si Europa pot, amb el Banc Central Europeu, marcar el tipus d'interès, doncs Europa també hauria de definir quins són els preus bàsics en qüestions tan importants com els temes energètics, carburant i segurament d'altres. Per això també és necessari que tant a nivell estatal com a nivell europeu es prenguin mesures. Perquè si no, això tindrà efectes, evidentment, primer de pèrdua de poder adquisitiu i de no poder arribar a final de mes. Segur que quan ens surtin les dades, per exemple, de pobresa energètica d'aquest any o de final de l'any passat, pujaran. La pobresa energètica és una causa de la pobresa, de no poder arribar a final de mes, de no poder pagar el lloguer, l'habitatge, de no poder pagar doncs, en algun moment. Per tant, aquest creixement s'ha de mirar d'aturar, primer per les persones i segon perquè ahir hi va haver una bona notícia i una notícia dolenta al mateix temps. És veritat que Le Pen no va guanyar, però és veritat que Le Pen va treure més del 40% dels vots. Per tant, els riscos i la utilització amb fins no democràtics de l'extrema dreta del discurs, entre d'altres, doncs en aquests moments de la crisi energètica, també necessita resposta. I la resposta no és fer el discurs de la por perquè no entri l'ultradreta, sinó que la millor resposta són polítiques públiques, estat del benestar i, en aquest cas, doncs, control de preus. Per això es fa imprescindible que el diàleg social prengui un paper protagonista, no només
per fer reunions informatives de quatre mesures de xoc, sinó per una política estratègica de recuperació de drets, d'estat de benestar i, evidentment, de foment de l'economia productiva per damunt de l'especulativa. Per tant, tenim un 1 de maig, com us deia i en resum, de celebració pels èxits dels drets laborals aconseguits. La gent té millors condicions de treball aquest 1 de maig que el 1 de maig de l'any passat, però evidentment tot continua i per tant hi ha una part també, com sempre, el 1 de maig de reivindicació per uns salaris més justos, per uns salaris que tinguin poder adquisitiu, per la recuperació del poder salarial, pel control de peus i al mateix temps per construir una societat molt més justa. Passo la paraula al Javier. Bé, bon dia a totes i a tots. I bueno, una mica més de sentir-nos i després ja podem interpel·lar-nos. No? Primer de tot, el que volíem plantejar nosaltres des de Comissions Obreres de Catalunya, no, en aquesta mobilització conjunta amb la UGT de Catalunya del 1 de maig, com cada any, és posar en valor el que són precisament aquests valors internacionals del 1 de maig, no, del moviment obrer internacional. I amb aquests valors el que volem fer és portar la solidaritat, la justícia social i la cultura de pau amb la nostra condemna a les guerres que hi ha arreu del món, no? La guerra que tenim a Europa amb la invasió de Rússia a Ucraïna, però també amb la resta de conflictes bèl·lics. Un fet que mostra una vegada més, com el moviment sindical internacional planteja contínuament, que s'han d'enfortir els instruments de governança internacional per fer efectiva, no, l'aplicació sense dubtes, no, de què és la Carta de Drets Humans arreu del món. I això avui dia no hi està passant i el moviment obrer no vol deixar passar aquest 1 de maig per posar-lo de relleu amb les seves manifestacions. Com deia el Camil, abordem aquest 1 de maig fent el reforç del valor de la persistència amb la capacitat de lluita del moviment sindical estructurat i organitzat en el moviment confederal i de classe dels sindicats majoritaris d'aquest país. No? Una dècada sencera de lluita per canviar les lògiques que van trencar les relacions de treball amb les reformes laborals del 2010 i del 2012 i que finalment han arribat amb els acords del diàleg social que van ser convalidats amb un decret accidentat, amb un debat accidentat en el Congrés dels Diputats i que finalment va veure la llum, no, a començament d'aquest any, no? Una reforma laboral que ha de canviar de manera molt radical la cultura de la temporalitat al mercat laboral del nostre país. Ja ho està fent, i si mirem les dades d'aquest 1er trimestre, on encara estava en una fase de transició de la transposició de la llei, que fins al 31 de març, doncs ja veiem com aquesta cultura de la temporalitat, doncs, comença, no, a sortir de la lògica normal de les decisions empresarials a l'hora de realitzar els contractes de treball amb els treballadors i treballadores. No? El increment de contractes indefinits ha estat extraordinari amb les dades històriques que hem tingut en els nostres anys no enrere i, per tant, comença a tenir els primers efectes el que hi era un dels canvis més importants que portava i que porta la reforma laboral. Aquesta cultura de la temporalitat va associada a la cultura de la precarietat i aquí, al costat de la recuperació amb les derogacions d'aquells articles que trencaven la participació organitzada dels treballadors i les treballadores a la negociació col·lectiva, recuperant la ultraactivitat dels convenis i recuperant la prevalença dels convenis sectorials com a millor expressió de la solidaritat en la constricció de drets laborals col·lectius a les empreses, doncs han d'acabar amb la cultura de la precarietat. Per tant, tenim una reforma laboral que té les bases per donar un tomb important al que són les relacions de treball amb el nostre país i ara l'han de fer efectiva amb el compromís de les administracions, evidentment, i amb el reforç del poder sindical que n'hi torna de nou aquest nou marc legislatiu de l'Estatut dels Treballadors. I en aquest sentit, les administracions han de posar tot el que tenen al seu abast, sobretot els recursos amb la inspecció de treball, per portar a terme el que hi són a cada centre de treball les noves normatives en relació a la contractació i a l'aplicació dels convenis col·lectius, no? I sobretot també a l'hora de canviar la cultura de l'acomiadament
per la fórmula que s'ha articulat al voltant de l'experiència exitosa dels ERTOs amb aquesta pandèmia, no? I que s'ha traslladat de manera estructural a la llei. I la inspecció de treball ha de jugar un paper fonamental de vetllar del compliment d'aquestes lleis i normes. Per això els compromisos de l'administració són molt importants i en aquest sentit a Catalunya hem de lamentar que la Generalitat de Catalunya va renunciar ara fa unes quantes setmanes amb el decurs d'una reunió del diàleg social de reforçar els compromisos amb els agents socials i econòmics de posar recursos i estratègia compartida per fer complir la llei, la nova llei de l'Estatut dels Treballadors a cada empresa i a cada centre de treball. Ho lamentem perquè la Generalitat, en aquest sentit, el govern ha mostrat una manca, no, de sensibilitat important en relació a quins canvis estan operant ja, com deien, en el si del mercat laboral. La segona element important que volem ressaltar d'aquestes manifestacions és que ho fem davant d'una altra nova crisi, no, la tercera crisi concatenada dels darrers anys. No, la crisi financera del 2008, la crisi sanitària, la pandèmia de la Covid i ara a la sortida de la recuperació de l'activitat d'aquesta segona crisi, doncs arriba una crisi de preus que s'ha vist agreujada per la situació del conflicte bèl·lic a Ucraïna. No? Una crisi de preus que té els seus orígens en l'estructura energètica i sobretot de com l'estructura tarifària de les empreses energètiques operen a Europa i operen sobretot al nostre país, a Espanya, no? A Catalunya. Tenim una afectació més agreujada que en uns altres països perquè el cicle oligopolístic de les empreses energètiques estan fixant una situació encara més perversa que la resta de països de la Unió Europea, de la majoria de països de la Unió Europea, que afecta els preus dels consumidors i les consumidores, però també els preus de les activitats empresarials. Això està arrossegant tota una sèrie de factors importants, no? En el que hi és l'increment dels preus que ens ha portat a una inflació a prop dels dos dígits, no? En aquest darrer mes amb les dades de l'IPC, una situació que està arrossegant una conseqüència molt greu a la majoria de rendes de la ciutadania, de la població treballadora, però sobretot està tenint un efecte molt més greu encara a les persones amb una situació més vulnerable de les rendes més baixes. I en aquest sentit nosaltres estem fent un plantejament molt clar a banda del que s'estan fent de caràcter europeu i estatal per la control de preus mitjançant la regulació de les tarifes energètiques i dels preus energètics. Estem fent també una proposta al govern de la Generalitat al voltant del diàleg social per transferir rendes directes a les persones que tenen una situació més vulnerable mitjançant ajuts i sobretot millorant els mecanismes que tenim de rendes mínimes i d'ingrés mínim vital perquè pugui arribar a la conjunt de la ciutadania que té una situació de necessitat de poder accedir a aquestes rendes. Avui dia ni un terç de la població que està en risc de pobresa en el nostre país, a Catalunya, gairebé el 27% de la nostra població, un terç d'ells no hi arriben a tenir la capacitat de poder accedir només ells accedir a una renda. Per tant, tenim molt marge de millora i per això estem reivindicant millores administratives en la coordinació entre la renda garantida de ciutadania i l'ingrés mínim vital, però també l'increment de l'índex de la renda de suficiència de Catalunya que faria, evidentment, accedir a molta més gent i tenir millors recursos per poder incrementar el valor propi de la renda garantida de ciutadania i donar respostes a un moment tan important que pateixen de crisi conjuntural. Aquesta és la proposta que estem plantejant amb el govern de la Generalitat en el que encara doncs, no tenim una resposta ni certa ni tan segona expectativa de resposta certa de quines són les partides pressupostàries que el Departament d'Economia haurien de posar a l'abast d'una proposta com la que estem plantejant damunt de la taula. Increment de l'índex de renda de suficiència de Catalunya i un ajut directe de 300 euros per a aquelles rendes que estan per sota del salari mínim interprofessional. La tercera element que nosaltres volem plantejar també aquest 1 de maig i acabant és intentar fer la reivindicació sobre les respostes necessàries a les incerteses més estructurals que tenim com a ciutadania. No? Tenim incerteses de la sortida de la crisi sanitària amb el que els recursos del sistema de salut pateixen les mancances estructurals d'unes retallades que no estan recuperades amb els últims anys. I ho estan veient també els professionals i les professionals del sistema de salut del nostre país i sobretot de l'atenció primària i les seves conseqüències
amb el conjunt de la ciutadania. Estem veient com la crisi de la comunitat educativa envoltant de les polítiques que s'estan plantejant per la recuperació dels drets arrabassat amb el període de crisi estan portant a un període de vagues que no tenim una resposta adient per part del govern de la Generalitat per intentar sortir del conflicte, un conflicte que s'està ja llastrant amb els efectes que puguem tenir amb l'inici del proper curs, però també amb el de curs també d'aquest curs. No podem tenir contínuament a tota la comunitat educativa en mobilització per la manca de capacitat de resposta del govern de la Generalitat i d'adaptació a aquestes respostes del govern de la Generalitat. Hem aconseguit, el govern de la Generalitat i el Departament d'Educació, de posar tothom d'acord, però tothom d'acord en contra de les polítiques que s'han plantejat per part del Departament. Per tant, hauríem de fer alguna reflexió i donar algunes respostes a les incerteses que tenen moltes famílies de com serà l'educació el proper curs en aquest país, en l'àmbit català. També hem de donar-li respostes a la situació de les cures. Aquí hem de tenir una bona notícia que també traslladarem a les reivindicacions del 1 de maig, que és com traslladem a la llei el que hi és l'aprovació per part del govern d'Espanya del conveni 189 de la OIT que regularitzarà la situació de les treballadores de la llar, unes treballadores que estan vinculades a aquell àmbit de l'essencial de les cures en el que si mirem una mica més enllà de les condicions laborals, sinó també a les necessitats que té la ciutadania amb el nostre país de reforçar el departament, l'àmbit de les cures, l'àmbit de la dependència, doncs seran també amb les nostres reivindicacions. I per últim, el fer front a totes les pors i incerteses que provoquen les transformacions estructurals del canvi climàtic, de la digitalització, és a dir, allò que també estem tractant en la negociació del Pacte Nacional per la Indústria i que haurien de ser una resposta unívoca per part de les institucions i dels agents socials i econòmics que estan vinculats i estem vinculats a transformació del model productiu en el nostre país per donar-li certeses a la ciutadania. No sigui que siguin les idees neofeixistes les que li donin alguns missatges de solucions simples i senzills a problemes molt complexes que hi comporten aquests processos de transformació. I és, no hi ha millor lluita contra l'ultradreta que un bon plan social per part d'aquells que governen les administracions i les institucions. I que en aquest sentit aprofitem també aquest 25 d'abril que fem la roda de premsa, un dia de commemoració de lluites antifeixistes, no?, a Portugal i a Itàlia, per fer una resposta molt clara de que el govern i la governança de les transicions i les transformacions, si són concertades amb diàleg social i acordades, segur que hi comporten les condicions socials necessàries per donar-li respostes a la ciutadania i no tinguin que trobar-les amb els missatges populistes d'una altra dreta que està guanyant terreny i com amb el conjunt de les classes socials del nostre país. Per tant, tenim un 1 de maig bastant reivindicatiu, però també commemoratiu i de celebració pel que han estat les conquestes del moviment sindical en els darrers anys. Preguntes? Bé, jo crec que en aquests moments el pacte de rendes, tot i jo crec que la voluntat sindical perquè sigui, hi ha un immobilisme bastant important per la part patronal, sobretot a l'estipular doncs, que cal garantir la revisió salarial. Però al mateix temps també hi ha una part, perquè quan parlem de pactes de rendes no només parlem de si els salaris es pugen o quan es pugen o hi ha clàusula de revisió salarial. El pacte de rendes va molt més enllà i per tant també hi ha una participació per part del govern i per tant també de poder parlar doncs, de fiscalitat i d'altres qüestions. En la part que s'està parlant doncs, amb la COE, doncs, en aquests moments veiem com veiem a la majoria de meses de negociació, veiem un bloqueig a l'hora de reconèixer el que és la revisió salarial. Fins i tot nosaltres hem plantejat aspectes de poder computar-ho en un espai més ampli que pròpiament un any per sortir del focus i per també tenir doncs, una perspectiva
a mig termini, però veiem un bloqueig patronal. Per això estem en aquests moments, doncs, i comença a haver bastanta conflictivitat ja en alguns sectors, i aquesta conflictivitat anirà a més i no anirà a menys, perquè evidentment, doncs, tenim, doncs, convenis col·lectius, sí que s'ha pogut, doncs, arribar a un principi d'acord, doncs, amb la neteja viària de Barcelona, però en molts altres llocs, doncs, està tot absolutament encallat. Per tant, jo crec que amb el tema salarial, si tant des de la posició de COE com des de la posició del govern no s'obren de mires, doncs el que acabarà provocant segurament, doncs, és major conflictivitat laboral, conveni sectorial a conveni sectorial, i en alguns casos en cas d'empresa. La setmana passada jo estava a Tarragona, i durant la setmana passada, per exemple, hi va haver dos mobilitzacions en dues fàbriques importants del sector petroquímic, també per aquestes qüestions salarials, i si anem veient aniran sortint bolets. Per tant, jo crec que cal un exercici de responsabilitat, però la responsabilitat passa per garantir la revisió salarial. És a dir, si ara fem la pregunta, estan pujant els preus? Sí. Estan pujant els salaris? No. Per tant, han de pujar preus, s'han de contenir preus i s'han de pujar salaris, i per tant en aquest marc, en aquests moments, no hi ha situació d'acord. Seguirem insistint, perquè nosaltres creiem que està bé que tinguéssim un marc a curt i a mig termini de recuperació de poder adquisitiu i donar unes orientacions, però evidentment si no hi és, doncs hi haurà conflictivitat laboral. Bueno, jo penso que hem de diferenciar, sobretot perquè nosaltres no volem ni acceptarem que el pacte de rendes estigui vinculant només a la discussió salarial. Això no és un pacte de rendes, això és una discussió de salaris. El pacte de rendes és molt més ampli, i avui, lamentablement, el que s'està discutint al Congrés del Diputat com a proposta del govern per un paquet de mesures per contenir els preus està molt lluny d'un pacte de rendes. Perquè, entre d'altres coses, n'hi ha un element fonamental per transferir rendes en un pacte de rendes, que normalment s'han de plantejar-se les rendes que més tenen, no?, per les rendes que menys tenen, no? I les polítiques en aquest sentit tenen molt a veure amb transferències directes, com estem plantejant, mitjançant ajuts, però aquests ajuts s'han de fer sempre en recursos públics, i els recursos públics venen d'un exercici molt senzill, que és d'ingressos, no?, per poder desenvolupar despeses. I les polítiques que tant el govern d'Espanya o el principal partit de l'oposició, encara pitjor, si plantegen per la transferència d'aquests recursos públics a les polítiques impositives de rebaixar, en aquest sentit, els impostos, fa impossible una transferència de rendes de les més altes a les més baixes, perquè el que es fa és intentar detreure els recursos necessaris que té un estat, unes administracions, per poder fer front a un pacte de rendes. Per tant, hi ha una renúncia explícita a abordar aquesta crisi de preus en un pacte de rendes per part de les administracions, perquè no volen entrar directament al moll de l'os. Nosaltres, en aquest sentit, no puguem jugar amb una lògica de pacte de rendes renunciant a aquesta part, perquè és la més important que significa aquest pacte de rendes, perquè no tindrem suficients recursos per poder transferir-les després. I quan el salari, que pot actuar com un factor més d'aquesta política de rendes, tenim una responsabilitat directa que no delegarem a cap ningú, evidentment ho farem nosaltres amb els empresaris, en el marc del diàleg social, però que no vincularem com si fos una solució única per solucionar els problemes dels preus en aquest país. I la solució única no pot ser com la que plantegen algunes èlits econòmiques, que és contenir salari per no tenir després una segona espiral de creixement de preus. Hòstia, que això és molt bo. Acceptar aquesta lògica, és a dir, avui que tenim un increment de despeses, sobretot per les despeses energètiques, els empresaris ho repercuteixen de manera directa a preus per mantenir els seus marges, i quan ho han de traslladar també amb els salaris, diuen que, a més, els salaris també s'incrementarem a preus perquè haurem de seguir mantenint aquests marges econòmics. Per tant, d'aquí se vol fer negoci. D'aquesta lògica se vol fer negoci per part de molts empresaris. I aquí el que s'hem d'intentar plantejar és que si has repercutit a preus, aquest marge t'hi dona la possibilitat de tornar a repercutir en salaris, perquè tens marge econòmic per poder-ho fer, perquè has incrementat els seus beneficis al mateix nivell que ha incrementat la inflació.
I això, el que ha de requerir-se és evidentment que es trasllada a la negociació col·lectiva, i és el que estem plantejant. Una proposta de negociació en el que fem una vinculació de la inflació subjacent, perquè és, com a mínim, un valor empíric estadístic en el que podem fer referència de l'evolució de la situació de preus, detraient el que són, evidentment, els preus energètics i de les matèries i dels elements bàsics, no? Del consum bàsics. I una recuperació en relació a l'IPC real a acabar l'any de la seva clàusula de revisió salarial. Si això ho tindrem damunt de la taula, la contenció de preus durant aquest any baixarà la mitjana d'aquests dos dígits segur, segur. Encara que sigui només per el caràcter comparatiu que tindrem de l'IPC de l'any anterior a partir del mes de juny. Baixarà segur. I per tant, la clàusula de revisió no serà cap al 10%. Serà per uns elements que són bastant més lògics a l'hora d'intentar contenir l'evolució dels preus i dels salaris. Aquesta lògica el que farà és que no caigui el consum, perquè la majoria de la població tindrà capacitat adquisitiva per seguir mantenint la seva activitat i repercutirà l'activitat de les empreses. El que planteja la patronal és una espiral perniciosa que ens hi portarà una nova crisi. Per això no podem acceptar-ho, no només per lògica social, de que la gent no pot fer front a la realitat de preus, sinó per lògica econòmica, perquè tornarem una altra vegada a una altra crisi, amb un procés de recuperació econòmica que haurem una altra vegada per aquesta lògica de l'austericidi que alguns volen plantejar-se per seguir incrementant les desigualtats en les rendes. Més beneficis i menys salaris. Aquesta recepta no l'acceptarem. Hi ha alguna espurna d'esperança que es pugui arribar a un acord amb la patronal per establir un criteri, una recomanació i poder engegar... Jo confio més en el treball, en la negociació, que en l'esperança i la fe. Jo penso que seguir discutint, parlant amb ells i sobretot portant a la lògica empírica dels números de la realitat econòmica, de l'evolució, quan probablement quan sortim d'aquí a un mes que comencem a veure una referència diferent de l'IPC, perquè actuaran aquests mecanismes que hi dèiem, que també són tècnics, pot allunyar la por que tinguin alguns empresaris associats a les patronals i la pressió sigui una altra. Bueno, jo confio que la lògica ens hi porti realment a un espai de negociació real per poder arribar a un acord de negociació salarial, perquè com deia el Camil, és a dir, si no tenim un acord de referència de la negociació col·lectiva, tindrem probablement un rosari de conflictes molt importants en aquests àmbits de negociació col·lectiva. Ara tenim el metall encara sense resoldre la revisió salarial de l'any passat, el principal conveni que tenim d'afectació del número de treballadors i treballadores en el nostre país. I tenim allà bloquejat la negociació perquè tenim aquest conflicte sense resoldre. Li fan falta als negociadors i negociadores aigües avall que tinguin referències, per això jo penso que hem d'apel·lar a la responsabilitat patronal també. Alguna qüestió més? No la tenim. El que sí que et puc dir és que clàusules de revisió salarial, per desgràcia, no n'hi ha tantes a la negociació col·lectiva. A Catalunya em sembla que estem parlant del voltant del 16% dels convenis col·lectius, però bueno, evidentment, els que tenen clàusula hi pot haver el conflicte per l'aplicació de la clàusula i les judicials i els altres. Jo el que sí que et puc dir és que revisió salarial que hi ha, bloqueig patronal que generi, per tant, conflictivitat laboral, excepte en casos molt concrets, en tots s'estan aplicant. Hauríem de fer un repàs de sectors i podríem trobar, però aniríem veient com de manera generalitzada es van situant. I, per tant, sectors, tots els que estan oberts, el principal conflicte que hi ha en aquests moments a la negociació col·lectiva sectorial i fins i tot a nivell d'empreses, de grans empreses que hi ha negociació salarial, és el tema de com es repercuteix la inflació que hi ha en aquests moments. Per això nosaltres, ja a l'estiu passat, ja es va intentar, abans de l'estiu passat es va situar a la COE les dues organitzacions sindicals la necessitat de renovar l'acord salarial. Si ho haguéssim fet llavors potser tindríem unes pautes. Són ells que no van voler. I ara, doncs, que estem en una situació doncs, de puja, són ells que bloquegen i neguen la realitat. Nosaltres esperem doncs, que la... No?
igual doncs, que en altres coses ha costat arribar a acords, que aquest es pugui arribar a un acord. Jo crec que ordenaria molt millor i tindrà unes pautes. Hem vist tant els conflictes de l'any passat, tant el del metall de Cadis com el del conveni estatal agroalimentari, el de Càrnies, que aquest té afectació a Catalunya, que es van trobar acords a l'hora d'aplicar, no?, també les revisions salarials i allò. Per tant, ja hi ha possibilitats d'acord, però hi ha d'haver voluntat d'acord, i en aquests casos doncs, no hi ha voluntat d'acord. I l'altre és que ja mirem de fer una actualització de sectors en conflicte, però n'hi van haver més. Alguns de manera oficial, no?, perquè hi ha negociació, i d'altres no, perquè no hi ha oberta negociació, però no hi ha oberta negociació perquè no hi ha voluntat patronal de moure. Vale, ara, si us sembla bé, donarem pas, si no hi ha cap pregunta més, a les persones que estan connectades a través de l'espai virtual. Tinc una primera pregunta de Gabriel Ubieto, del periòdico. Hi ha hagut noves reunions amb el govern en el marc de la Comissió de Seguiment de la Guerra d'Ucrània per tal d'estudiar demandes com les que plantejàveu dels ajuts de 300 euros o actualitzar el RSC? Com ja s'ha situat, hem tingut dues reunions a nivell de màxima representació de les organitzacions sindicals, patronals i de govern, i de la darrera va sortir el compromís doncs, que la Comissió de Seguiment es reuniria, perquè el que se'ns va plantejar, sobretot a les parts sindicals, era una part de la llista de la compra que era més patronal que una altra cosa, per tant, eren mesures de govern i algunes mesures d'ajut a la contractació, però de persones refugiades, i faltava, evidentment, doncs, la part social tant dels treballadors com de la gent amb menys ingressos. Es va fer una comissió de seguiment doncs just abans de Setmana Santa, van fer les propostes i sense resposta del govern. Per tant, com ja ha situat doncs, abans el Javier, doncs sembla que en aquestes reunions que hem tingut en el marc de la guerra d'Ucrània, que el govern té més ganes d'informar que de negociar, i al mateix temps doncs, alguns aspectes més de visualitzar la foto de que reuneix amb nosaltres més que voler arribar a acords amb nosaltres, perquè si en 15 dies no hi ha hagut respostes tan raonables com la pujada de l'IPREM català, amb altres situacions per compensar, perquè si volem fer front, com dèiem, a aquesta situació doncs, de crisi provocada per Ucrània, qui ho està patint més és les persones amb menys ingressos, i en aquest cas les propostes del govern aquesta gent no els té en compte. Jo només dic tot el que diu el Camil, evidentment, però és només que el govern hauria de pensar-se una cosa, no? Que no fa falta que se li demanem nosaltres. No? N'hi ha una proposta que va al paquet de mesures del govern de l'Estat per incrementar temporalment un 15% la renda de l'ingrés mínim vital, que suposarà una discriminació important amb les rendes garantides de ciutadania per no tenir precisament una mesura equivalent en aquest sentit. Això no fa falta que s'ho demanem nosaltres al govern. Jo penso que el govern hauria de pensar ràpidament de que si això es produeix en l'àmbit de l'Estat, alguna cosa hauria de fer. No? Doncs aquesta lògica dels mecanismes socials que necessita actualment la situació de crisi de preus damunt de la taula, el que jo parlava abans, no? la transferència de rendes necessàries, doncs penso que el govern no el té molt al cap. Yes. Algú té alguna pregunta més? De la sala virtual? No, doncs agraïu-vos als que esteu més enllà de les xarxes i els que heu vingut la vostra participació. Ja us enviarem les convocatòries concretes doncs, a totes les manifestacions que es fan arreu de Catalunya. Moltes gràcies i bon dia. Moltes gràcies.